senyora alcaldessa, li faig entrega de la clau màgica de la ciutat de Sant Joan d'Espí. Caram, quin honor! L'any vinent li encarregarem aquestes noves tasques de tanta responsabilitat i tan científiques a una dona santjoanenca. Què us sembla? Doncs molt bé, Sadurní. L'any vinent tindrem una dona científica que farà aquestes noves tasques. Donar el pa i la sal, símbol de l'hospitalitat d'aquesta ciutat. Els reis, Melcior, Gaspar i Baltasar, i els nostres patges, us agraïm un any més la vostra acollida. Nenes de Sant Joan d'Espí, us heu portat bé aquest any? Sí!